Bon dia, sóc el doctor Salvador Agustín, hepatòleg de l'Hospital Vall d'Hebron de Barcelona. Vaig rebre l'any passat el Premi a l'Investigador Jove de l'ICS i us convido a tots a enviar pòsters i a participar a la jornada d'aquest any, que tindrà lloc a Lleida, al Palau de Congressos de Lleida, el dia 16 de juny i que anirà a estar centrada en malalties respiratòries.